Bona nit, donem inici al programa esportiu Tot de Futbol i Mars Deportes. Bueno, últimament vostès s'hauran enterat ja no que el deport femení espanyol cada vegada està alcançant unes cotes molt elevades, no? Concretament, avui anem a parlar del món del futbol femení. Fa poques setmanes l'equip espanyol de sub-17 femení va quedar campió del món. Campió del món en futbol femení, i uns mesos abans també va quedar campiones d'Europa. Per això el que estem dient, no? Que el deport femení espanyol cada vegada està agafant més auge, no solament en el futbol, sinó en moltes més disciplines. Però avui anem a parlar del món del futbol femení, i concretament en dos jugadores, una nascuda a Vinaròs i una altra nascuda a Benicarló, que van estar durant molts de temporades defensant els colors del Fortí Vinaròs, i aquest any pues, han recalat en el Club de Futbol Villarreal B en Lliga Autonòmica. Maria Andreu Barro. Buenas. Bona nit. Bona nit. Al costat de Maria, Andrea González Febrer. Andrea, bona nit. Bona nit. Maria, el primer que tinc que dir, una de les últimes entrevistes que te vaig fer, tenies 13 anys, 3 quarts, que me recordo perfectament com si fos ahir, no? Sí. I ara quants? Ara, 18 i 3 quarts. O sigui, 5 anys. Sí. Andrea, tu també, més o menys paregut o què? Sí, 18. 18 i 3 quarts? Lo mateix. Lo mateix, no? Bueno, Maria i Andrea, jo vaig preguntar i contesteu la que vulgueu a dos dos, no? Bueno, quin pas més important en la vostra carrera futbolística, no? Fitxar per un equip que poquet a poquet dins del món femení, futbol femení, està obrint-se pas, com és el Villarreal, no? Doncs vam començar en el Fortí, com has dit, i bueno, sempre hem jugat ahir. Primer vaig arribar jo, després va arribar ella, i des d'ahir pues, sempre hem estat jugant juntes, i pues, ha arribat el moment, perquè se va desfer el Fortí, i vam prendre la decisió de veure. I clar, pues, vam estar parlant amb el Villarreal i això, i en el Fortí, i vam anar a fer unes proves, i al final ens van agarrar, estàvem contents, i ahí estem. Bueno, suposo que això també té un grau de plus, la qualitat que atesoreu, no, Andrea? Perquè clar, anar a fer unes proves al Villarreal i que us agafen al primer entrenament se pot dir, això és que teniu qualitat. Home, qualitat, clar, perquè jo és un equip en qualitat. Però sí, la veritat que estem molt contents d'estar allí. És difícil aplegar on estem, perquè tens que esforçar-te molt cada dia i seguir lluitant, perquè hi ha que guanyar-se el puesto igual que totes, i no res, això, que estem molt contents d'estar allí. N'hi ha que dir que esteu en el B, però que ja heu fet alguns pinitos en el A, no? Concretament, Maria, ja has jugat un partit en el A, sí, i Andrea també entreneu en el A normalment, no? Maria? Sí, bueno, en les primeres setmanes vam estar entrenant, bueno, vaig estar entrenant i vaig fer algun partidet en elles, i bueno, vaig tindre la mala sort de lesionar-me un poquet, i m'han dit que va baix al B. Entonces vaig estar entrenant en el B, que era més d'això, i no res, i ara estem al B, i tot bé. Però tu ja vas anar en el A amb desplaçaments, no? A part de la lesió, que són gafes de l'ofici, això. És el que hi ha. Jo sóc un Bale. Un què? Un Bale? Sóc un Bale. I això? Me lesiono sempre. Però bueno, però quan jugo, jugo. Ah, ja està. I lo entregues tot igual que Andrea, no? Bueno, explica'm, a veure, moltes temporades en el Fortí, no? Molts de records, no? Inclús veu quedar campiones i veu aconseguir un ascens de categoria. Sí, l'any passat va ser l'últim any. I, bueno, 4 anys seguit jugant en Maria i, bueno, en el Fortí també. I la veritat que són moments per a recordar i que també donar les gràcies, perquè sense ells no haurem aplegat on estem, perquè són qui ens han ensenyat, a Gerardo, com tot el cos tècnic que teníem. I no res, la veritat que donar-li les gràcies. Bueno, i quan el Villarreal us va dir, us quedeu aquí, què vos sentiu en aquell moment? No mos lo creiem, la veritat. Us vau fer lliscar? És que damunt mos ho van dir després d'acabar un partit. Sí. Vam baixar de l'autobús i mos van dir, veniu com així. I vam anar i mos van dir, estem molt contents amb vosaltres i segurament vos quedeu. Ja us direm, però que sí. I nosaltres vam dir, a mai, saps? Bueno, però tenen que consultar els pares o no? No, que va. Nosaltres ja vam entrar i... O sigui, vosaltres ja, decisió pròpia vostra, us vau saltar tot, no? Fem les proves, doncs ara mos quedem. Claro, perquè els pares ja us van donar permís per anar a fer les proves, i si dieu que sí, no, Andrea? Abans, no? Claro, que està clar. Bueno, i quan us van dir que sí, us vau mirar, què us vau dir?
I mos van mirar i van dir, pues mos han agarrat, que perquè no és gens fàcil estar ahí. I que la primera és que te miren, o sea, que te facin les proves. I la segona és entrar. I després ja guanyat el puesto. Pues molta... En el Bous haveu guanyat el puesto, no? Sí. Hi ha molta gent que va fer aquestes proves i hi ha molta gent que entra i hi ha molta gent que es queda fora. Claro. I no sabíem què podia passar. A lo millor una se quedava i l'altra no. Entonces la sort va ser que les dos mos van quedar. I com va acabar este partit, la sensació teu, André, després preguntarem a Maria, com va acabar este partit precisament que us van dir os quedeu, després del partit quina sensació teníeu vosaltres? Bueno. Me diran que sí, me diran que no. Sempre dubte, perquè no saps si ho has fet bé, si no, és un nou equip, companyes noves, no saps... Vas marcar algun gol ese dia? No. Més ventatges per tu, no? Més honor. Home, no clar. Marcar gol, jugar, i que te diguin que sí. Per no això mateix. Jo igual que ella, perquè acabes el partit i estàs en el dubte de... No sé com juguen elles, perquè a veure no portes molts de partits i no les coneixes. Entonces no sé si has jugat bé per ells, és que no saps la dinàmica que porten. Entonces estàs ahí en... A veure què me poden dir. En ascuas, no? En ascuas. Mira, imaginem-nos, jo sóc l'entrenador. ¿Vale? Jo sóc l'entrenador. Dic, Maria, Andrea, per favor, veniu. Així va ser, més o menys? Sí, sí. Sí? Sí? Va, anem a fer un muntatge. L'àrbit fi, pip, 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 s'acaba el partit. El entrenador va ser així... No, primer mos dutxem i anem a l'autobús. Ah, bueno, vale, va, us espero que us dutxéssiu i us espero que us anéssiu a l'autobús. Vale. Al baixar de l'autobús. Al baixar de l'autobús, carai, però sí que m'heu fet esperar i un bon rato esperar per donar-vos la decisió. Claro, és bueno, va, arriba a l'autobús, pareu a l'autobús, l'entrenador està així mirant, a on estan estes dos, a veure, ja se m'han anat a Benicarlo i a Vinaròs. Ah, no, allà estan. Sí, sí. Andrea, Maria, veniu. I vosaltres què? Com dos corderes, no? En careta de... A veure què mos diuen ara. Què aneu? En sonrisa o...? A mitges. Més o menys. Estàvem ahí... Vale, anem a fer, ja que estem a final d'any, anem a fer una miqueta de teatre, no? Va, os crido, a veure quina cara fèieu. Maria, Andrea, per favor, veniu un momentet que vull parlar amb vosaltres. Bueno, ja sabeu que esteu de prova, però hem decidit que us quedeu. Firmeu pel Villarreal. En sèrio? En sèrio? No és broma, no? No és el 28 de desembre avui. Quasi. Sí? Pues sí. Ostres. Us vau mirar i què us vau dir? Claro, pues... Bueno, en veritat, va ser això, a l'autobús i això, però després mos van picar per telèfon. A cada una i va ser també... Però estàvem separades. Claro, perquè... Era... I va ser, a tu t'han picat i me fa Maria, sí, i jo... Però en l'autobús baixant del tu ja us van dir alguna cosa, no? Sí, bueno, sabien que mos van dir que mos anaven a agafar, però mos tenien que confirmar sí o sí. Vale. I mos van picar per telèfon. Suposo que en el cas de ton pare, també ton pare home de futbol, no?, d'anys a, eh? Què te va dir quan te van tocar per telèfon del Villarreal a la casa per confirmar-te? Home, pues super orgullós de mi. Perquè ja saps com és mon pare. Home, ja ho sé. Que li encanta això del futbol i mira, quan ell, una il·lusió. Què va obrir, una botella de cava? A mi no. Ui, que no. I Maria, tu també, ta mare aquí a casa? Ma mare, dos. Com dos? Dos botelles de cava. Ah, dos, jo dic, no sé, dic. Dos botelles de cava, no? És un pas molt important, no?, dins de la carrera futbolística i més el que he dit al principi, no?, que el futbol femení espanyol cada vegada està agafant més auge. Campionats d'Europa, campionats del món, la selecció absoluta també toca en medalla pràcticament, no? Sí. És un plus més per a vosaltres, no?, aquesta nova experiència. Claro, sí, jo per exemple, bueno, les dues van començar en el futbol sala i vas pujar un poquet a poquet i després de tot el que has fet et dones compte que ha valgut per alguna cosa. Perquè... hem estat jugant al futbol sala així, en Antonio, un saludo. Antonio. I no res, que... Antonio sap molt de futbol sala, eh? És un crac. Li enviem un saludo? Un saludo. Va, saludeu-lo, va, aprofiteu. Un saludo, Antonio. Això, no? Estava jugant al futbol sala aquí a Deso, després vau anar al Fortí, ara esteu en el Villarreal. Quina meta us heu marcat, Andrea? Home, sou 18 anys, ja teniu que començar una miqueta a pensar en el futur, no? La meta és aplegar al primer equip, a l'A, i jugar allí. Però l'A el que té que fer primer és muntar a primera divisió. Però la meta que tenim totes jo crec que és muntar a l'A. És la il·lusió de totes.
Tu no, no? No, jo. Tu entrenada i punto. Sí, no? No, home, no, també com ella. Ara i després a veure el que pot passar. Però ja et dic, és molt complicat perquè no és anar a entrenar-hi abans. Ahir tens que anar a entrenar-hi i a tope. Cada entrenament... És com un partit com si fos una final. I cada entrenament a muerte també, no? Claro. Perquè la rivalitat serà gran, no? Perquè no només estem nosaltres, també hi ha un equip baix nostre i poden agarrar d'aquest equip, entonces tenen moltíssimes més possibilitats d'agarrar a més gent, entonces... O sea, que eso lo que me está diciendo María Andrea, cada entrenamiento y cada partido esteu al 120% de intensidad, ¿no? Porque claro, lo que ha dicho ella, a baixar en un otro equipo. Claro, igual que claro. Va, monteu a la, las del CE poden montar bé. Es lo que diu María, cada entrenante tienes que currar y esforzarte cada día más. Y ahí cuando fan la convocatoria estarás o no, depèn lo que habigues tu luchat y habigues fet els entrenos. O sea, que també us fan la convocatòria? Claro. Claro. ¿Os la firmeu? Sí, sí. Todos los divendres, bueno, o dijous, depèn, l'anterior dia... Se ve un si llueu o no llueu el dissabte, sí, o comença. Sí, us donen la convocatòria, viau. I quan no estàs? Pues si és a casa tens que anar, a veure-les. No, no, la sensació que tens quan vas a firmar... Hòstia, no estic Està, Maria, no pues estic anem Andrea. Tots ahí en massa, a veure què passa. Dirà, m'han convocat, no m'han convocat. Bueno, lo que sí que os tengo que decir una cosa, que avui tenía que estar en nosotros Begoña López, la regidora de Esports de l'Ajuntament de Vinaròs, que se pot dir que també va ser una de les interessades en que se fes aquesta revista. També n'hi ha que donar les gràcies a Begoña López, no? Però per alguns, ja sabeu el cargo que té a l'Ajuntament, sí. I no ha pogut estar en nosaltres, no? Però també gràcies a Begoña. Lo que estem dient, no? Os queda molt lluny la selecció espanyola? Igual hi ha que treballar un poquet més, perquè, a veure, acabem d'entrar i estem acoplant-nos, però de moment anem bé, jo crec. O sea, com diu un entrenador de futbol que diu partido a partido, no? Sabeu sí. Qui ho diu, això? Sí, el Simeone. Quin? Simeone. Pues sí que s'han entrenat de futbol, sí, molt bé, molt bé. Has comentat les lesions. També és un handicap, no, això? Sí, perquè... A veure, la veritat que se preocupen molt els entrenadors, perquè tenim allà els fisios i qualsevol cosa pues, estan ahí. Entonces te traten i tot això, però clar, tu estàs de... no puc jugar... I ahí te porten molt... Molt estrictes, no? Los entrenaments són durs, Andrea? Bueno, sí, a veure. Són durs... Penso que sí, perquè la cara que esteu fent... Ja de tot, ja de tot. Ja de tot. Però on estàs? Tens que luchar i per això són durs. Tens que treballar molt. La imatge que té el Villarreal és real? Que ho tenen tot mil·limetrat, no te pots sortir d'aquí, no te pots sortir d'allà, tens que complir les regles tan estrictes com la imatge que dona el Villarreal Club de Futbol? En quin aspecte? De serietat, d'ordre, de disciplina... Sí, sí, claro, és un club gran i tens que respectar-lo. Sí, sí, sí. Ho dieu molt així, sí, sí, home... És que Villarreal té que també cuidar la seva imatge perquè és un club molt gran i el coneix molta gent i entonces tenen que portar una línia perquè si no, no podria ser. La família és molt important perquè quantes vegades entreneu a la setmana? Tres. Viviu a Benicarló, viviu a Vinaròs... No, estudiem a Castelló. Bueno, ella estudia a Villarreal i jo estudio a Castelló. O sea, que tu fas menys 10 quilòmetres per anar... Para sí. El entreno. Estic allí i sí, mira, fa 3 anys que estic allí estudiant Tafat. I ella a la Castellà. On, en Benicàssim? No, en Villarreal. En Villarreal. I tu què fas? Educació infantil. Educació infantil. Tia, ja heu encausat també el futuro laboral, també se pot dir, no? El Villarreal us ajuda en aquest aspecte? En aquest aspecte no. Però, a veure... Ens ajuden perquè se pot dir que estem becats, perquè no paguem res ni res, però... Que lo tengo que currar, va, en poques paraules. Sí. Bueno, en un home de futbol a casa teva, Andrea, tus pares t'haurà donat mil i un consell, no? Sí. En esta nova etapa que has fet, estàs fent en el Villarreal. Va, contra algun secret, que ara no nos veu. Que està entrenant al Benicarló ara. Segur.
Pues no res, que m'ocorre sobretot i que aprofite l'oportunitat perquè poca gent aplega. Perquè, jo què sé, els xiquets ja això, el somni que tenen és jugar a un equip gran. I aplegar ahí, pues, és molt difícil. I tu quan eras menuda, què li demanaves als Reixos? Una pilota. Una pilota. Però ja la sabia aquesta resposta. Tu, Andrea, a casa què? Maria. Ai, Maria. A casa què? Pues igual, pues sempre... Ta mare, pim, no? Ma mare. Sí, sempre està igual. Que a tope, que no m'ho deixe mai. Si jugues en la intensitat que és ta mare, de debò arribaràs a Internacional. I més. I més, no? Sí, ma mare sempre està... Que ho doni tot i que sempre estigui ahí, que m'involucre, que estigui fent el que m'agrada i que sempre en alegria. I a Reixos què demanaves? Una pilota. O sea, que ja ho teníeu el futbol... No, jo la porteria, ella la pilota. Tu la porteria? Ella la pilota. Tu volies ser portera? No, des que me vas trencar lo dit, no me feia molta gràcia. Ah, però eres portera? No, és que Gerardo me volia molt. Entonces va dir, no hi ha portera? Pues Maria, portera. I un dia me vas trencar lo dit i dic, hasta aquí. Hasta aquí hem arribat, no? Portera ja no. Perquè jugueu de les dos, si no mal recordo, en la part delantera, no? Sí. Les dues bandes. Les dues. Esquerra i dreta, dreta i esquerra. Esquerra i dreta. Anàvem canviant. Però en el Fortillo me recordo que inclús baixava o ajudava al mig del camp, no? Era una altra filosofia, no? Se pot dir? Sí, era una altra categoria i també se nota. Autonòmica és molt més dur. Us recordareu, no?, de l'etapa del Fortí. Sempre. Perquè és el que hem dit antes, que des de xicotetes hem entrat allí, que teníem. 12 anys i... Sí, 10. 10 tres quarts. 10 tres quarts. 10 tres quarts. Doncs per ahí. I és això, que hem estat al Fortí sempre. Uh-huh. Andrea, què les diries a les noies aquestes que comencen i les agrada el futbol i que els Reixos i el Papa Noel els demanen una pilota allà? Què les podries dir tu? Que seguisquen fent el que els agrada i que no els importa el que li diga la gent, de que això és un deport de xics perquè és mentira i que poden aplegar molt a llum si s'ho curren i que seguisquen endavant. Aquesta part que acabes de dir no te l'has llegit abans de vindre aquí, no? No. És el que realment penses, no? Claro. És que és veritat el que acaba de dir, no? El prototipo, el que acabes de dir, que no és solament homes que juguen al futbol, no? Perquè avui en dia ho estem demostrant, no? Maria? Sí. I anava a dir André, eh? Maria? Sí, és això, que hi ha moltes xiquetes que no juguen per temor a el que diran i entonces ja és una cosa que tenen ahí com els ratos, saps? No se fiquen a un equip i tenen un compromís de dir i fer el que els agrada. I entonces això és molt... És que moltes xiquetes són així, no? I és una pena perquè podrien jugar en un equip i fer el que els agrada i no ho fan per temor. Per el que diuen, no? Per el que diran. Sí, perquè últimament hi ha moltes noies que són àrbits de futbol, inclús en Alemanya, en algun país també d'Europa, ja arbitren dones partits de primera divisió. I inclús aquesta mateixa setmana, tres noies... arbitraran un partit de l'ACB de l'ACB de bàsquet espanyola, haurem tres noies o tres dones pitant un partit de bàsquet, no? Sí. Jo crec que el prototipo, el que ha dit André i Maria, no? Este que lleva este prototipo, que la gent se ho pense massa, sí, no? En compte de fer el que els agrada se ho pensen massa, perquè el que tenen que fer és fer el que els agrada. Els que volen jugar a futbol s'apunten a un equip i juguen i comencen i van pujant, però el problema és que no saben igual com començar. I entonces, pues no. I també és important l'apoi de la família, el que hem dit abans, no? Que la família també comprengui la teva il·lusió, Andrea. La mateixa pregunta per les dues. Pues sí. Perquè l'apoi de la família, si no t'apoyen, pues la veritat que per molt que tu luches, a vegades no pots aplegar, perquè si no tens aquest apoyo, sense ells no plegues. És el mateix, no? Igual. Bueno, estem arribant a la finalització. Gerardo, què li diríeu a Gerardo? Que gràcies, sobretot gràcies, per fer-nos aplegar fins aquí. I a les companyes que heu tingut durant aquests anys en el Fortí Vinaròs? El mateix, per ajudar-nos, perquè si estem ahí,
és perquè gràcies a ells també ens han ajudat a plegar ahir. Vosaltres sabeu cantar? No. Jo quan tenia 13 i 3 quarts sí, ara ja no. No saps que no sabeu cap cançó de Nadal? No. Navidad, Navidad... No? Sí, jo crec que sí que va saber. Mireu, aquí hem preparat dos gorrets. Mireu, los gorrets de Nadal. Adrià, va, fíjate'l, va. Adrià. Tu no te'n figues, no vas? No, no. Vaya. Sou quatre les artistes avui convidades. Mira. Ah, pues us queda bé tot, mira. Així, hem escrit. Espera, la boleta se tiene que ficar avant. Davant? No, sí, claro, no? Ai, meua. Ai, muy bien. Bueno, jo crec que dos coses. Primer, tinc que cantar, por lo menos, una estrofeta de cançó de Nadal. Ai, Dios. I després tinc que felicitar a l'audiència les bones festes i bon any. Vale. Vale? Vols cantar? Fem un remix. Remix de què? Què cantem, a veure? Lo que, la que vulguésseu. Navidad, Dulce Navidad, o Pastorcitos a Belén, o Campanas sobre Campanas. Quina sabeu? Campanas sobre Campanas, no? Vale, va. I després, quan acabeu, feliciteu. Però tu també, no? No, no, jo no. Què vols, que plogue? Pues igual que nosaltres. Ah, va. El micro i la càmera és vostra. Campanas, no? Campanas? Sí. Vale, va. Una, dos i tres. Campanas sobre campanas. I sobre campana una. Asomate a la ventana. Eres el niño en la cuna. I ja està. I ja està. Bon Nadal a tots. I bones festes. Feliç any nou. Adeu. And then someday you'd leave me.